Hola, som en Joan Miquel Mates, som el gerent de Tria Serveis. Nosaltres som una patronal de petites i mitjanes empreses de serveis personals i professionals. La meva recomanació per a les micropimes i les pimes és que cerquin la manera de connectar-se. El més important d'avui en dia és no quedar desconnectat, ja sigui per via wifi o sigui per via mòbil. Cercau la manera de connectar-vos a internet i navegau cercant les aplicacions que millor resolguin els vostres problemes. Em dic Joan Carles Lucena, som responsable informàtic a la Cambra de Comerç de Mallorca i també dono assistència a empreses de l'àrea comercial. Des de la Cambra de Comerç de Mallorca volem recomanar als empresaris que s'animin a utilitzar la certificació electrònica per facilitar les relacions amb les distintes administracions públiques, tant d'àmbit local com a central, i agilitzar la tramitació, com per exemple a través de la facturació electrònica. La firma digital permet identificar-se a la xarxa de forma segura, firmar documents electrònicament en total seguretat, tant tècnica com jurídicament, tenint la mateixa validesa que qualsevol firma manuscrita. L'agilització de tràmits comporta, per supost, també un important estalvi en costos de temps i de dobbers. La Cambra de Comerç de Mallorca forma part d'una entitat certificadora anomenada ACCAMER Firma. És una entitat certificadora de confiança altament reconeguda. I des de la Cambra de Comerç us podem facilitar tota la documentació i la tramitació necessària per obtenir el certificat. És un procés ràpid i que obri camins a nombrosos avantatges. Per tant, des de la Cambra de Comerç, vos animam a utilitzar aquesta eina. Moltes gràcies. Sí, jo som en Pere Ramis, de Palma Activa, i la meva recomanació per a les empreses i les noves tecnologies és que primer facin un bon diagnòstic de les necessitats que tenen i una vegada ho tenin tot ben identificat, se dirigeix a quines serveis, com per exemple el TOTIC o els serveis que oferim nosaltres des de Palma Activa de formació de noves tecnologies i així puguin incrementar la seva competitivitat a través de SUS i APUS de les TIC, que és el que els permetrà pues, temes com la internacionalització, per exemple, fer vendes a través d'internet, incrementar la seva clientela i la seva capacitat de negoci.